Bé, per qui no ho sàpiga, es repartiran 5 premis, un total de 5 premis. El primer premi està valorat en 450 euros, el segon premi en 250, això va baixant, el tercer premi 150 i després hi haurà 2 accèssits a la millor coreografia i a la millor partitura, 50 euros cadascun, d'acord? Aquests són els premis que es repartiran després d'haver vist tota la mostra de balls i després del veredicte del jurat. Començaran la colla gegantera de l'Arboç, seguidament Iluro de Mataró, Cervera, Parets del Vallès, Arenys de Mar, Terrassa, Oliana, Llinars del Vallès, Bellvís i Palamós. D'acord? Aquest és l'ordre. Tornem a fer un recordatori. Tornem a fer l'Arboç, Iluro de Mataró, Cervera, Parets del Vallès, Arenys de Mar, Terrassa, Oliana, Llinars del Vallès, Bellvís i Palamós. D'acord?
Doncs ha arribat el moment, com deia abans, ja s'ha signat el conveni, i ara és el moment del veredicte final, el veredicte dels membres del jurat que han decidit, que han repartit els premis a les diferents colles geganteres que es mereixen guanyar cada un dels premis que repartirem a continuació. D'acord? Doncs, si se'm permet, començarem dient els accèssits, d'acord? Havent valorat, doncs, els diferents ítems dels membres del jurat, el resultat de l'accèssit a la partitura ha estat per la colla gegantera d'Oliana. Un fort aplaudiment per la colla gegantera d'Oliana. Demanem que vingui un dels representants a agafar el diploma i el record d'aquest primer concurs nacional de balls de gegants. Seguim amb el segon accèssit que donàvem avui. És l'accèssit a la coreografia valorat en 50 euros. I és per la colla gegantera de Bellvís. Bé, ja ha arribat el moment d'atorgar els 3 premis dels més importants, diríem, que estan més valorats econòmicament, i quan digui la colla, a part de celebrar-ho, demanaria que portessin els gegants en aquest ordre: els del tercer premi, aquí, en el número 58, els del segon premi, perdó, Robert, que els fiquem aquí o aquí? Els del segon, aquí, el 59, i el primer premi, el 60. D'acord? Bé, doncs, vaig aquí a la taula de resultats. La decisió del jurat en atorgar el tercer premi, valorat en 150 euros, ha estat per la colla de gegants i geganters d'Iluro de Mataró. Demano, doncs, com deia, entrar amb els gegants d'Iluro i la Larona fins aquí, al mig del pati. Se l'emporta la colla gegantera de Parets del Vallès. Ha arribat el moment. El jurat ha decidit aquí, a l'antiga fàbrica Estrella d'Am, dia 5 de juny de l'any 2016, ha decidit que la colla gegantera que ha de guanyar el primer premi del primer concurs nacional de balls de gegants és l'Arboç! Moltes felicitats, colla gegantera de l'Arboç! Una mica més enrere. Que guapos.